Eh, per començar, senyor Arcadi, què li suggereix este acudit? Doncs em suggereix una mica aquesta lluita contra una gran empresa que és Ercros, que està treballant des de fa molts anys, Flix, em penso que abans es deia Electroquímica de Flix, i que han aconseguit un planar doncs, de residus tòxics tota la zona, davant de la qual hi ha una lluita a la qual l'empresa no respon. És un reflex del que passa en moltes parts. Sí, i tant, i tant. Sí? Sempre els poderosos abusant dels més febles i sempre en benefici propi, i aquest és un cas molt important. Una pregunta, diu, aquests economistes i polítics que diuen que hi ha altres receptes, altres alternatives, i que d'una manera frívola se'ls diu populistes, què diuen això? Bé, jo diria que els que són veritablement responsables són aquells economistes, pensadors, sociòlegs, politòlegs, que apoyen una mica allò que està fent el poder, que és en detriment de la població, quan hi haurien receptes alternatives que es podrien prendre. I aleshores, els populistes, això és un despreci merescut, els que s'haurien d'empipar i més aviat, jo penso, molestar la societat davant de les receptes que ens fan. Estem vivint una dictadura de la no alternativa? Estem vivint sobretot una dictadura del mercat. Una dictadura del mercat, que de fet no ha començat ara, això va començar l'aparició d'allò com van dir el capitalisme neoliberal, l'època d'en Reagan i de la Thatcher, i des d'aleshores l'economia s'ha posat directament al servei dels poderosos. No és que abans ho hagués estat, diria que històricament sempre ho ha estat, però havíem viscut aquests anys relativament afablits, del que en deien la postguerra, l'estat del benestar, i això es va acabar a partir dels anys 80 amb aquesta dictadura financera i amb aquestes persones que no tenen gens en compte les necessitats de la gent i que plantegen l'economia només com un objectiu de lucre, un objectiu de guany, un objectiu de creixement, que són coses que no podem tenir. Sí, els grans canvis, per no dir revolució, quasi sempre han implicat passar per damunt d'algo. Actualment, els canvis qui l'ha de fer o tenim objectius? S'ha de passar per damunt d'algo? Contra qui? I què? Bé, jo diria que en aquest moment el sistema econòmic i totes les vessants polítiques i socials que té és quelcom que hem de superar perquè és completament absurd, és irracional i em permeto dir la paraula. El capitalisme actual, que potser tota la història, és un capitalisme assassí i criminal i l'hem de destruir immediatament perquè mata de fam a milers de persones i destrueix aquest planeta. I aquesta situació és inacceptable. Bé, és cert que encara no tenim un sistema econòmic alternatiu plantejat, però també és cert que tots els sistemes econòmics alternatius s'han anat creant de mica en mica amb l'esforç humà. I penso que en aquest sentit això ho anem fent. Jo estic molt animat, per exemple, amb el procés que es va començar a Brasil, a Porto Alegre, fa 10 anys, el procés anomenat del Fòrum Social Mundial, en el que he tingut ocasió d'assistir diverses vegades i que es van generant alternatives sectorials, puntuals, a l'agricultura, a la indústria, a la tecnologia, a les migracions, a l'energia. I penso que per aquí hem d'anar. Un exemple. Som un país que està creant universitaris, els està creant, els està preparant, i a l'hora de traure profit d'aquestes preparacions se'n van fora. Sí. Som un país mediocre? No, tinguem en compte que nosaltres això també ho hem fet, perquè durant molts anys ens hem estat aprofitant de llicenciats i doctors llatinoamericans, magrebins, de l'Àfrica central, gent que ha vingut a casa nostra i que l'hem aprofitat. Això és un benefici que n'hem tret i ara, donada la precarietat de la situació econòmica, ens passa justament al revés. Lo interessant seria que tant en el cas dels africans que han vingut cap aquí, com en el cas nostre, que anem cap a Alemanya, l'esforç inicial de formació d'un país es quedés en el país on s'ha fet. Se desaprofiten els recursos que tenim. Bé, els recursos humans en aquest moment es desaprofiten, perquè ja dic que estem pagant formació aquí que se'n va a un altre lloc, però siguem conscients que nosaltres també n'hem aprofitat. També n'hem aprofitat. A veure, Catalunya independent, és necessitat la independència? És part de la solució? No, la independència és quelcom necessari i imprescindible, perquè som un país, som una llengua, som una nació, som una idiosincràsia, som una història, som una manera de fer, i com a tal ens mereixem ser independents. Però jo estic convençut que aquesta qüestió de la independència queda bastant marginal respecte de tota l'estructura econòmica que en aquest moment tenim. Jo estic convençut que una Catalunya independent, malauradament, tractaria les qüestions econòmiques com s'estan tractant ara. És una cortina de fum? En certa manera sí, té una dimensió política que és interessant, que a mi m'agrada, però el govern del senyor Artur Mas està d'una cortina de fum clarament. El que va passar a Islàndia és extrapolable? I tant, i seria aplicable immediatament, just al contrari del que està passant a Xipre aquests dies. El que està passant a Islàndia és el que s'hauria de fer. Primer, no salvar els bancs, i segon, empresonar els banquers, que és el que ens convindria fer ara de seguida. No salvar els bancs i empresonar els banquers.
perquè els banquers es poden empresonar sense que la clientela en perdi. Hi ha una cosa que es diu el Banc d'Espanya, el Banc d'Espanya té el que s'anomena el Fons de Garantia de Dipòsits, i el Fons de Garantia de Dipòsits ja salva la clientela. És vergonyant, de la violació dels drets humans, és vergonyant que portem 30 o 35 bancs i caixes d'estalvi tancats els últims 4 anys i que ni un sol banquer hagi estat processat. Tu robes una gallina i resulta que immediatament et passes 9 mesos a la presó. Tu robes amb un banc i acabes robant el president del govern. Això és inacceptable. Des d'Europa se diu que és el 5è rescat. Des d'Espanya diuen que és el 4. Suposo que no compten el rescat financer com un rescat. Això que ha passat realment, que és un rat a Xipre, això ens dona a entendre que el sistema no té límits? Clar, això és un robatori amb armada que fan els poders fàctics de la Comunitat Europea. Bàsicament el Banc Central Europeu, el Fons Monetari Internacional, que no és europeu, i la Unió Europea, la Comissió de la Unió Europea, en contra de la majoria dels ciutadans i fent un alarde d'absoluta manca de democràcia a la Unió Europea. Això era a partir de la Comunitat Europea, que no era jovenet, i la veia com un miratge de democràcia Pirineus enllà. Avui en dia em fa vergonya aquesta Comunitat Europea, que és una burla per la democràcia. A veure, abans se parlava d'economies liberals o conservadores i progressistes, o polítiques. Avui podem utilitzar la mateixa nomenclatura? Podem utilitzar-la, però veiem que no s'aplica, perquè avui en dia les polítiques que estan aplicant des de fa 30 anys, almenys en els països en l'àrea dels quals ens movem, són estrictament conservadores. Potser polítiques progressistes les facin a Bolívia, o les facin a l'Equador, o potser, no ho sé, les facin a Filipines, no tinc idea, però és evident que a casa nostra no es fan. La població realment se pot sentir culpable d'aquesta situació? No se n'ha de sentir mai, però només es pot sentir culpable d'una cosa, de no informar-se degudament i d'haver votat en aquests personatges que ens governen d'aquesta mala manera. Perquè malauradament ho fan molt malament, però els hem votat. La població s'hauria d'haver informat prèviament de quins personatges estan davant abans de votar-los. No han tocat fondo, encara? No. Mentre els governs actuïn com estan actuant, no han tocat fondo. Els canvis vindran per via política o per via de la població? Bé, haurien de venir per via de la població, perquè estem veient que els polítics no tenen encara de canviar res. I està a la vista, aquests canvis? Jo penso que encara, és una mica trist dir-ho, encara han de passar més coses, i per mi encara han de passar dues importants. Una, que aquest, diguem-ne, coixí d'economia submergida, que no és gens bo, però que existeix i que encara salva molta gent, doncs desaparegui completament. I l'altre coixí, que és el coixí familiar, que encara avui en dia, a través de parells i així, es troba a pis i es troba un plat a taula, i això també acabarà fallant. El dia que aquests dos coixins fallin, aquell dia ens trobem veritablement una revolta social. I l'última pregunta, perquè ja tenim el ple. Com a economista, com se definiria vostè? Com se definiria? Bé, no com a economista, com a persona. Com a persona. Doncs jo diria partidari de la transformació social, partidari de que l'economia i la política serveixi a les necessitats de les persones, no afiliat a cap ideologia concreta, però esclar, mentalment bastant més d'esquerres que de dretes, això no hi ha dubte. Me deixava una pregunta. Creu que el nou papa influirà en un canvi? Bé, els aires sembla que són una mica de renovació, però hem de tenir en compte dues coses. Que els papes normalment, quan volen canviar coses, la cúria els frena. I, en segon lloc, que també són molt poques setmanes les que han passat, i que al cap i a la fi les possibilitats d'una església, per fort que sigui com la catòlica, avui en dia, en la societat actual, són molt limitades. Ja no domina el món de l'església com podia haver dominat fa 500 anys. Per tant, els efectes poden ser parcials i caldrà veure com evolucionen. Moltes gràcies, alcalde. Molt bé, estupendo.